fer doncs, aquest any de teatre m'endú un any més d'una experiència de creixement personal, de coneixement, d'autoconeixement i de trobar-me amb els altres i de compartir amb tota la colla que hem sigut. Moments molt divertits, molt potents i amb una gran, jo penso que una gran profunditat d'esperit i amb ganes de continuar.